vestes que veuen així són classes de dansa al més alt nivell i s'imparteixen cada mes d'agost a València. Avui hem entrat a les aules del Campus Internacional de Dansa que organitza l'associació Adam, enguany amb participació rècord de ballarins. Fins a 153 han estat rebent aquesta formació. Demà serà la mostra de cloenda a Riba-roja. És agost, però així el nivell de disciplina no disminueix. I això ha sigut des que es va crear este campus fa ara 17 anys. 2 setmanes intenses de tècnica i classes magistrals que desperten cada vegada més interès. Enguany, fins a 153 ballarins, xifra rècord, que trien acabar l'estiu en forma. Desde las 9 hasta las 6 de la tarde es un no parar. Nuestra idea es que un bailarín está al nivel de un deportista de élite y además súmale la parte artística. Lucía, graduada a Madrid i ballant diverses temporades a Polònia, va decidir baixar de les puntes durant un any. Ara, abans de tornar, ha decidit pasar pel campus. Después de haber tenido un pequeño descanso, cuando me surgió la idea de necesito un sitio donde sentirme realmente en mi punto es más espléndido, volví a pensar aquí y la verdad que no me arrepiento en absoluto de haber vuelto, aunque sea un pelín más mayor que el resto de, a lo mejor, de participantes del campus. Rafael, ballarí de Gandia, encara és estudiant, però enguany aquestes classes li reservaven un gir de guió en la seva carrera. Va vindre Altea Núñez, que és la directora artística del Junior Ballet Antwerp, en Amberes, Bèlgica, i em va dir que em donava una beca per començar la temporada allí, en la companyia jove, i res, ha sigut tot molt ràpid, estic supercontent. I demà tot aquest esforç pujarà a l'escenari de l'Auditori de Riba-roja per a baixar el teló d'una edició més d'este campus internacional.